Espente, espente, que està obert. Se pot passar davant? Qualsevol li diu que no i quasi tira el tabic. Passe, passe. Ei, i jo què sabia? Però puc passar o no? Passe, home, passe. Amb permís. Pues jo sóc Nelo... Ai! Redacça! Què li passa? Que m'han pegat un colp en l'esquena i en mi que no juguen, que en una punyà es trenca el perol. No, home, no. Això és la mampara, que al tornar sobre el moll... Pues en la meua esquena ha pegat en dur la llàmpara issa, com li diuen. Res, que vostès al d'on van, hola, tot és seu, Jo tinc modos i cortesia pa entrar en les cases. No m'ha d'ensenyar vostè. Ah, tinga, el cencerro de la porta, que s'ha caigut. Home, sí que té vostè cortesia, sí. Estirant, se m'ha quedat en la mà. Estava més fluix. Vostè que ha tirat en tot lo lleu. No s'apure. Que ho apanyen i lo que valga se paga i en pau. I a més que vostè dos apisseràs ho té cobrat. Vinga, anem a veure, què se li ofereix? Esperes que m'aixaque siga un siga, que estic més fluix de cames. Del reuma, veritat. De regar les creïlles perquè vostès se les farten. Home, que finor. Més que vostè. Sí, ja ho veig, ja. I el sombrero, home, i el sombrero? Que està cego? Que no me'l veu posar? Va, que pregunta. Deixa-lo, no en trauràs més. Pues jo sóc Nelo, Bacora i Bustieles. I de mal nom, Safanòria. A so de Safanòria, Urití de mon pare. I quin assumpte el porta a ma casa? Vostè no és embobat? Abogat. Bueno, sucatintes d'això. Com vostè vulga, senyor. Pues al gra. Pues jo sóc Nelo... Bacora. Això mateix. I mire, li porto un pleit que vostè que ho entenc. Vull que me'l passe per la podenca i hasta si és precís que em faça un sofregit. Què diu? Un sofregit? Sofregit? Què? Això de les criatures? Voldrà dir un sobreescrit. Redacta, que parle pa burros? Jo crec que no. Pues jo crec que sí, perquè no m'entenen. Vinga, seguista i no se posa inconvenient. I si és l'inconvenient, pues al gra. Pues jo sóc Nelo... Bacora, ja ho ha dit. Ja em deixarà parlar vostè, ja? Ja, al gra. Vostè atenga. Mon pare tenia unes terres en el terme de Bon Repòs, a la banda del barranc, comprèn? Comprès, seguisca. Vostè atenga. I com mon pare no podia en tot, es buscau pa anar a mitges, comprèn? Però soseí que com mon pare ja no podia, pues aquell ho treballava soles, donant-li a mon pare un tant de lo que trea. Comprèn? Sí, home, sí que no sóc tan burro. Home, les coses ben explicades. Al gra. No és malgrat que m'hagiten vostè, redactar. Però vol seguir. Pues com li dia, aquells deu treballar soles hasta que morí mon pare. Però com aquell i jo, pues no se venim bé, comprèn? Pues jo vull les terres perquè eren de mon pare. Però l'altre les vol pa d'ell perquè diu que les treballa allà 10 anys. Comprèn? Pues, mire, embolicat està el negoci. Sí? Perquè si vostè, com a fill, té dret, pues més dret té l'altre que és el que les ha treballat. Què podem fer? Entaular la demanda. Però li advertís que és dure de traure. Ara, si vostè està dispost, ho traurem. Costarà molt. Un poquet, veu això, sí, perquè és que vostè... vostè és la part més fluixa. I l'altre no? No, senyor. L'altre ni 50 pessetes ho té arreglat en seguida. En 50 pessetes? Pot ser que no aplegui.